Molt bona tarda. És un acte important avui, honorable conseller. Tenim el conseller Bosch aquí, amb nosaltres. Un acte important. Em sembla que és el primer que fem en col·laboració amb el Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, amb el qual hi tinc una relació, ara li comentava el conseller, que remunta al Jaume Lorés, a l'època del Jaume Lorés, o sigui que som grans. Tenim el gust de presentar aquí un diàleg interessantíssim amb el doctor Philip Blum. Coneixeu la Marina Garcés. La col·laboració de l'Ateneu, que com sabeu molts de vosaltres té diferents, podríem dir, registres per fer actes culturals, uns que organitza la pròpia Junta i alguns altres que organitzen les tertúlies que té la casa, 30 i pico, i després les seccions de la casa, que jo sempre dic que és com la nostra societat civil, les tertúlies i després institucional les seccions, i en aquest cas la secció de filosofia, que és una secció activa, és una secció que ha realitzat actes també doncs, nombrosos, amb molt públic i de gran interès. Per tant, com que no se m'ha vingut escoltant a mi ni molt menys, jo deixaria ara la paraula al conseller Bosch que ens dirigeixi unes paraules per donar acte seguit pas a la conferència. Gràcies. Bé, si no heu vingut a escoltar el president Casasses, encara menys d'haver vingut a escoltar el conseller Bosch. Però vaja, sí que, com que doncs, heu tingut la deferència de convidar-me, per mi serà un plaer adreçar-vos quatre paraules breus. Primer, agrair als ponents que tenim aquí, la Marina Garcés, que ja fa un temps que la segueixo i la conec, i també el professor Blom, que he tingut el gust de conèixer personalment aquest matí, tot i que el coneixia, havia llegit coses d'ells. I el Pere Almeda, que dirigeix el Centre d'Estudis Contemporanis, que, com sabeu, està doncs, inserit en el departament que jo tinc l'honor de liderar. Avui doncs, ens trobem aquí per parlar sobre els valors, sobretot els valors europeus, les idees, i crec que és bo, en aquest moment tan oportú, és bo parlar d'això i parlar sobre el pes que han tingut les idees doncs, en el nostre món. En aquesta Europa, que és una Europa, no oblidem que la que encara estem vivint avui i que de vegades doncs, posem en qüestió, critiquem amb molta raó, sens dubte, però que no deixa de ser una Europa que sorgeix dels valors i d'unes idees positives que el que pretenen és que no es torni a repetir mai més la catàstrofe. És a dir, aquell món que per dues vegades consecutives i molt centrat en Europa gairebé es va suïcidar col·lectivament o gairebé va ser suïcidat col·lectivament, doncs, després de la Segona Guerra Mundial, pren la determinació de construir una nova Europa a partir de la pau, a partir del diàleg, a partir dels drets humans i de la democràcia. No? I, per tant, no oblidem mai el sentit de tot plegat, el per què doncs, aquesta nova Europa inicia aquesta singladura i que doncs, ara té riscos i es troba en perills, però que en el fons, si ens la creiem, el que vol és recuperar els valors fundacionals de Monet, de Schumann, d'Adenauer, de Gasperi, i per tant tenir sempre present el per què va començar i com va començar tot això, crec que també ens pot ajudar avui a trobar el desllorigador d'una situació complicada. En el debat sobre les idees, de vegades doncs es parla d'idees beneficioses i idees perilloses per a la humanitat. Jo crec que aquest és un debat fals. Quantes vegades hem sentit allò de que bé, doncs els totalitarismes en el període d'entreguerres a Europa
doncs, partien d'idees o d'un conjunt sistèmic d'idees, el que en diríem ideologies, que van portar doncs, a l'estalinisme, al nazisme, al feixisme. Jo crec que aquí hem de tenir molt clar de què parlem quan parlem d'idees. I una cosa és defensar la creació, el debat a l'entorn de les idees, que és el que farem avui, aquesta tarda, i una altra cosa és defensar l'aniquilació d'idees. Són qüestions totalment diferents. És a dir, el problema del nazisme, evidentment, no és que creixés a partir d'unes eleccions o de contrastar doncs, unes idees amb unes altres. El problema és la crema de llibres davant de la Universitat Humboldt. I això és negació d'idees i de debat sobre les idees. El problema doncs, és la nit dels ganivets llargs, el problema són els pogroms, l'Holocaust, és a dir, la negació de la diversitat i de la pluralitat i també de la diversitat i la pluralitat en l'àmbit intel·lectual, en el món de les idees. Per tant, hem de continuar defensant la generació, la regeneració i la discussió a l'entorn de les idees. En el món del segle XVIII, que coneix molt bé el professor Blom, potser ho teníem més clar, o potser ho expressaven a l'antiga, però expressant-ho a l'antiga potser dona menys peu a equívocs, perquè parlaven de les llums. El món de la il·lustració ve de les llums, és allò d'Immanuel Kant, no? Ja amb agonia que diu llum, llum, que hi hagi llum. No? Les llums eren aquelles idees que aclarien, que obrien horitzons, que ajudaven a entendre, que realment a partir de l'intercanvi i de la confrontació pacífica, cívica de les idees, doncs portaven a entendre millor el que estava passant, a través de la ciència, a través del debat filosòfic, el que fos. Per tant, recordem també no, aquesta concepció, ningú confon el debat dels il·lustrats del segle XVIII amb el que pogués ser, per exemple, el regne del terror o l'imperialisme bonapartista, rarament es confon. En el període d'entreguerres, injustament, crec que sí que de vegades s'ha confós el debat de les idees o ideològic amb el creixement dels totalitarismes. I jo crec que la clau segurament és aquesta, és la que sens dubte avui també plantejaran els nostres il·lustrats quan doncs, ens expressin, sens dubte, entre altres coses, això, que el problema és la negació de les idees, és la prohibició de les idees, és la persecució de les idees. I què voleu que es digui? A mi em sembla com molt inevitable doncs, que avui en dia, en el moment en què ens trobem, parlar de persones, persones que són il·lustrats, que estan a la presó, o per la defensa de les seves idees i de l'acció sempre democràtica, a partir del debat, que se'n deriva d'aquestes idees, però d'una manera pacífica, d'una manera cívica. I és gent que, a la seva manera, són il·lustrats, molts professors d'universitat, gent que ha escrit molt, que ha debatut molt, que sempre, sempre han preferit convèncer abans que no pas vèncer i que creuen molt més amb la força dels arguments que no pas amb els arguments de la força. Per tant, jo em permetria també convidar-vos a que el debat d'avui també el veieu com un homenatge a tota aquella gent que injustament doncs, està perseguida, processada arreu del món i també a casa nostra i empaitada per voler tirar endavant un autèntic debat nítid, honest, pacífic, cívic, democràtic de les idees i que el que han volgut, i coincidirem més o menys, però el que han volgut sempre aquestes persones és aportar una mica més de llum a la humanitat. A ells, per tant, jo també els hi voldria dedicar aquestes paraules. I res més. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Bé, moltíssimes gràcies. Vull agrair al president de l'Ateneu i a la secció
de filosofia d'aquesta casa, acollir-nos avui a aquest acte aquí, que organitzem des del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis. Esperem que aquest sigui el primer dels actes que puguem fer també conjuntament amb l'Ateneu. Per aquells que no coneixeu el Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, aquesta és una institució, un centre que depèn ara del Departament d'Exteriors, que històricament havia estat el Departament de Presidència, que la seva missió és analitzar quins són els grans temes de debat i de pensament global que és important que el govern i els diferents departaments i també el conjunt del país doncs, hi participin i en tinguin coneixement. I amb aquest propòsit, des del centre, el que fem és analitzar temes en profunditat i ara properament traurem el proper número de la nostra revista, la revista Idees, una revista de pensament contemporani, que el dedicarem específicament i de forma monogràfica al tema del futur del projecte europeu. Ara hem passat al format en digital i en aquesta revista hi trobareu més a la vora d'uns 30 articles que parlen d'Europa des de diferents perspectives, social, política, econòmica, la història, la cultura, el cinema, i per tant que ens ajuda a pensar com a societat, com a país i també com a govern, com volem que sigui aquesta Europa. Aquest és el tercer dels actes que fem referits al cicle del futur del projecte europeu. En vam fer un centrat en l'Europa social, amb Philip Van Parijs, després en vam fer un sobre la democràcia i Europa, amb el Daniel Innerarity i el Josep Lluís Martí, i aquest és el tercer dels actes que fem revisitar Europa des de la història i la filosofia. I amb qui millor que fer-ho que amb un historiador i amb una filòsofa per repassar alguns dels moments claus de la nostra història compartida i aturar-nos segurament especialment en un dels moments fundacionals de l'Europa moderna, que com bé deia el conseller, al moment de la Il·lustració, Europa n'ha fet un mite fundacional, un mite que ha permès crear un relat universal i també ha sigut una excusa de legitimar també un discurs imperialista, colonialista i que també ens ha portat als desastres de l'explotació del capitalisme, del colonialisme o fins a les grans guerres i barbàries de les ideologies del segle XX. Per tant, volem analitzar aquest passat, revisitar-lo, però sobretot tenint una mirada molt fixada en la realitat, en el present i en el que hem de fer a partir d'ara. En quin moment el somni europeu, el somni de la Il·lustració, el somni de la modernitat es trenca i, per tant, què hem de recosir ara? Estem en un moment d'enormes incerteses, d'auge de l'autoritarisme, de la xenofòbia, de la desintegració d'una idea d'Europa i, per tant, ara és el moment, sobretot, en aquest moment d'eleccions que tindrem el proper 26 de maig, de pensar quina és l'Europa que volem i si és possible o estem creant unes utopies que han quedat clarament desfassades a partir d'un discurs que ja no acceptem o que ja no compartim. I tenim el privilegi i la sort de comptar amb Philip Blom i amb la Marina Garcés, que, si em permeteu, llegiré una mica el perfil de cadascú, que això s'ha de fer bé. La Marina Garcés és filòsofa i assagista, ha estat professora titular de filosofia a la Universitat de Saragossa i actualment és professora de pensament filosòfic i científic contemporani a la Universitat Oberta de Catalunya. Des del 2002 impulsa i coordina el projecte que molts de vosaltres coneixeu i que si no us recomano d'assabentar-vos, que es diu Espai en Blanc, una aposta col·lectiva per una relació compromesa, pràctica i experimental amb el pensament filosòfic. El seu treball se centra en l'àmbit de la política i el pensament crític i en la necessitat d'articular una veu filosòfica capaç d'interpel·lar-nos sobre el moment present. És autora de diversos llibres, diverses publicacions, col·labora amb mitjans de comunicació habitual i voldria destacar alguns dels seus llibres més recents. Un mundo común, filosofia inacabada, Fora de classe, textos de filosofia de guerrilla i recentment Humanitats en transició i el llibre que ens serveix una mica de punt de vincle amb Philip Blom, que és La nova il·lustració
radical i que suposo que tindrem l'oportunitat doncs, de debatre en profunditat. Philipp Blom, nascut a Hamburg, Alemanya, ha viscut en diversos indrets del món i ara viu a la ciutat de Viena. És historiador, format a les universitats de Viena i d'Oxford, i és escriptor i col·laborador en diversos mitjans de comunicació. És també músic i violinista, i per això també ens ajuda a entendre una mica més les seves obres. I continua fent música i concerts, com en el Konzerthaus de Viena. És autor de diverses obres, i publica amb l'editorial Anagrama aquí a casa nostra. I vull destacar tres llibres en particular que a mi m'han fascinat tots tres. El primer d'ells, Gente peligrosa, el radicalismo olvidado de la Ilustración Europea, on aporta una perspectiva crítica dels salons de la Rue Royale de París del segle XVIII, on es trobaven els filòsofs i els grans pensadors que suposen un canvi de paradigma en la filosofia i en el pensament modern, i on es produeix una disputa, un gran debat, una gran discussió entre els grans filòsofs que han donat forma a la nostra modernitat i que ell, en el seu llibre, descriu de Rousseau a Voltaire, a Diderot o al marquès d'Holbach, i que després el pensament hegemònic, l'interès de la classe hegemònica, ha fet prevaldre uns pensadors per damunt d'altres i ha soterrat les mirades i les perspectives d'altres pensadors. Un altre llibre que també vull destacar és Anys de Vértigo, on explica el món d'abans de la Primera Gran Guerra Europea, els avenços científics, tecnològics, l'avenç dels interessos econòmics del capitalisme i el naixement d'una nova classe cultural i d'una nova classe emergent, la classe treballadora. I per últim vull destacar el llibre de la fractura, segurament un llibre que és molt rellevant pels moments actuals en què vivim, on descriu el període dels anys 20 i 30, el període entre guerres i tot la creació del clímax perfecte per anar cap a segurament el que és el moment de la distòpia, de la il·lustració, del triomf d'una raó portada cap a l'aniquilació de l'espècie humana. Per tant, amb tots aquests referents, amb aquestes experiències doncs, de la història europea, el que hem plantejat és fer un debat a partir d'unes sèries de preguntes que hem estat comentant aquests dies, i els hi deixarem que facin una primera intervenció de 30 minuts per després obrir el debat perquè s'interpel·lin entre ells. Avui no admetrem preguntes perquè intentarem aprofundir al màxim en el debat que puguin tenir entre ells dos. El debat intentarem que s'allargui fins a la vora de les 9 i llavors donarem per conclosa la vetllada. Us llenço, per tant, aquestes primeres preguntes que vam dir doncs, que servirien per obrir el debat. Podem aprendre de la història dels moments passats de l'Europa viscuda i intentar traslladar-los als reptes actuals? Hi ha algun valor en comparar períodes històrics per aprendre i no repetir els errors? Aquesta seria una de les primeres preguntes que ens agradaria formular-vos. La segona, el moment de la Il·lustració, el naixement de l'Europa moderna. Per què hem de revisitar el llegat de la Il·lustració radical? Quina part d'aquesta Il·lustració radical cal ser reivindicada i per què ens ha de permetre ara afrontar els reptes que tenim des d'una altra mirada? I finalment, que aquesta segurament també són preguntes complexes i perdoneu també que les afegim. Com podem evitar els errors del segle XX? Com podem evitar tots aquells fets que van desencadenar no, al llarg dels anys 20 i 30 del segle passat el que va ser doncs, l'eclosió de la Segona Guerra Mundial? Marina, si vols començar tu. Em sembla que ara sí, ara funciona. Moltes gràcies. Deixa'm, abans que res, doncs, saludar i agrair a tots els que esteu presents aquí aquesta tarda,
els organitzadors de l'acte, a tu mateix com a confabulador d'aquesta trobada i a l'Ateneu Barcelonès per acollir, doncs, com sempre ha fet durant, no, tanta història, doncs, aquest debat d'idees precisament que estem reclamant a través d'aquestes mirades. Jo quan em veu proposar de poder tenir aquesta conversa, de seguida, malgrat els problemes d'agenda que tots tenim en aquests moments, doncs et vaig dir de seguida que sí, i això ho volia dir d'entrada perquè ho podeu saber tots, perquè doncs dels llibres de Philippe Blom jo he après molt, i après de la millor manera que es pot aprendre, que no és només, doncs, adquirir determinats coneixements, referències i pistes, sempre imprescindible, sinó que sobretot doncs el seu treball, junt al d'altres historiadors com Jonathan Israel, per exemple, em va donar una, diguéssim, em va desvetllar, em va despertar una mirada sobre la il·lustració, i més en concret sobre la il·lustració radical, que des del camp de la filosofia actual no està gaire viva, diguéssim, no? La filosofia, més aviat, en els últims, no, les últimes dues dècades, havia quedat atrapada en el... Ara comença ja a sonar una mica vell, però era el debat en el qual jo vaig estudiar, doncs, el debat modernitat, postmodernitat, crítiques a la modernitat, etcètera, etcètera, que evidentment era molt més ric del que semblava, però havien quedat encallat en aquest punt, en el fons molt estèril per mi, intentaré argumentar per què, del debat entorn d'aquesta idea del projecte, no? Projecte inacabat o projecte acabat, projecte a reprendre o d'alguna manera acabada, no? D'enfonsar. I això, vulguis o no, o vulguem o no, és una mirada deudora de dues estructures de pensament. Una, la de projecte mateix, com a tal, i la de projecte inserit en una concepció lineal de la història, en una concepció de passat, present i futur, d'un passat a superar, un present en el qual lluitar i un futur a assolir, no? Que és una mica l'esquema fonamental de la modernitat. La filosofia, penso que, no, que havia quedat en els darrers temps molt atrapada en aquest esquema i en aquest debat, i aleshores, doncs, d'alguna manera només quedava ser il·lustrat o anteil·lustrat, reconèixer-se en aquest projecte inconclús o acabar-lo de desmuntar i de desvetllar. Trobar la pista d'aquesta, no, colla d'historiadors, i així ho explico a Nova Il·lustració Radical, em va obrir una altra possibilitat de pensar, una altra possibilitat de mirar, una altra possibilitat de desxifrar, que té més a veure amb una altra manera d'entendre els passats, que no és tant la de mirar només en termes lineals què ens ha quedat per fer o on ens han de conduir, sinó de desvetllar, d'anar a desxifrar precisament aquelles llavors que no han crescut, aquelles petjades que s'han perdut, aquelles veus que s'han, no, que han quedat d'alguna manera incorporades en un paquet que els ha ressignificat posteriorment, i així hem heredat un concepte d'il·lustració generalment molt pobre. Per tant, més que anar a recuperar linealitats, anar a rastrejar llavors. Llavors, que són les veus dels vençuts, dels perduts, de totes aquelles idees que, i vides, i apostes, i lluites que queden, que a vegades han atravessat els centres, com les dels il·lustrats radicals en el París d'unes dècades del segle XVIII, però que potser han acabat quedant en els marges de les nostres expectatives i de les nostres mirades de present. Per tant, responent una mica a la teva primera pregunta, jo diria, el passat, més que com un element de comparació, crec que ha de ser un element de comprensió, i per tant, lluny de fer-ne fotos fixes, no, o imatges icòniques, el que necessitem és despertar les seves ombres, no? Despertar aquelles, com deia, aquelles traces que per alguna, no, per les raons que siguin, de poder, de, no, d'hegemonies, d'ideologies, etc., han quedat a l'ombra, han quedat marginalitzades, han quedat perdudes. Per tant, el passat com a reserva de futurs imaginables, més que com a tasca per continuar. Crec que això,
dit així en abstracte, ens pot sonar doncs, a molts referents que podem tenir, alguns dels que estem aquí, potser alguns heu pensat en Walter Benjamin, en altres no? Mirades sobre aquesta no? vida activa dels passats, aquests passats com a reserva de llavors, de futurs imaginables, però crec que més enllà de qualsevol referència intel·lectual és una tasca imprescindible avui, perquè el nostre avui, el nostre present, aquest present europeu i al mateix temps global en el que estem, penso que està atenallat d'alguna manera, no? Pinçat, apresonat per una doble experiència del temps que no ens deixa fer precisament aquesta escolta, no? aquesta mirada vivificadora. Està, la nostra experiència de l'avui està per una banda, penso i crec que remet a moltes de les experiències que tenim, sotmès per una banda al que, no, el que molta gent n'ha dit, el presentisme, no, aquest immediatisme d'una actualitat sense recorregut, sense que no respira, per dir-ho amb una imatge, és a dir que no camina, que no es mou, sinó que és una successió imparable d'instantànies sense trànsit. Anem, no és només que anem d'un titular a un altre, que seria l'experiència més banal d'això, sinó que no sabem transitar, i si no podem transitar i no podem respirar, no podem relacionar. No? Què ens queda aleshores? Reaccionar. És a dir, a cada nova imatge del present, reacció. A cada titular, declaració, notícia, informació, reacció. A cada nova incertesa presentada en foto fixa, reacció. Estem en temps reaccionaris, entre d'altres coses, per això, perquè no hi ha trànsits, no? Perquè no hi ha relacions que es moguin i atrevessin aquesta, no? aquest continu d'imatges que en tant que espectadors d'aquest present immediatista ens veiem d'alguna manera això, no? compel·lits a haver d'estar reaccionant permanentment. L'altra cara d'això, l'altra cara d'aquest presentisme, d'aquest immediatisme reactiu i perillosament reaccionari, és la cancel·lació dels imaginaris de futur. I dic imaginaris de futur per no dir projecte en singular. És a dir, els imaginaris de futur vol dir precisament tot allò que som capaços o capaces de fer respirant les coses que vivim, de portar-les més enllà del que òbviament són, del que evidentment hi ha. Per què? Per veure com es mouen, no? Per veure cap on caminen o cap on no poden caminar. Imaginar els futurs també és això, també és poder-nos relacionar amb les impotències del present. Però poder-se relacionar amb les impotències del present no és quedar-se atrapats en les impotències del present, és poder-se moure amb elles, és poder-se desplaçar, és poder-los donar la volta. Però per això fa falta, d'alguna manera, poder activar aquests futurs imaginables, no? Activar, engendrar, despertar, desvetllar aquesta imaginació crítica capaç, per una banda, de, no? de desmuntar l'obvietat d'aquest present immediatista i continu, i per una altra, poder desplaçar el punt de vista i moure'ns amb allò que passa. Per tant, els passats com a, no, com a reserva de llavors i de futurs imaginable són precisament també aquelles eines que necessitem per moure'ns amb aquests presents, per atravessar l'immediatisme, per activar aquesta imaginació paralitzada i sobretot, com deia, per sortir de la contínua reacció. La reacció pot ser reacció a la por i pot ser reacció davant de, no, de la incertesa, però en tot cas sempre és esclava. No? Penso que fins i tot el reaccionari més poderós del món és esclau de la seva condició de reaccionari. Qui és capaç de generar allò que la reacció no espera? Penso que aquesta és la tasca del pensament crític en la seva última raó de ser, generar allò que el reaccionari no espera, no? Sortir per allà on no està previst. I aquí l'apel·lació de nou a les ombres i als angles secs del passat. Penso que des d'aquí, des d'aquesta idea, és des d'on, gràcies en part, no? als treballs de Philip Blom, de Jonathan Israel i d'altra gent, vaig poder trobar la pista, com us deia al principi, de
de despertar filosòficament aquesta il·lustració radical que havia quedat d'alguna manera neutralitzada sota el projecte en singular de la il·lustració. De fet, em segueix passant, i tot i haver escrit aquest llibret de nova il·lustració radical que s'ha comentat i s'ha discutit molt, però em segueix passant que quan vaig a debats, a conferències, amb els estudiants, tenim preparat fins i tot el llenguatge comú per quan apareix la paraula il·lustració fer servir la proposició, la frase reprendre el projecte de la il·lustració. És a dir, he donat conferències senceres parlant d'una altra manera d'entendre la il·lustració i la pregunta o l'objecció, normalment l'objecció immediata, la reacció immediata que em trobo sempre per part d'algú és tu que vols reprendre el projecte de la il·lustració? I no, si precisament acabo d'explicar que no és això, que hi ha una il·lustració que va quedar vençuda o neutralitzada o d'alguna manera encapsulada per un determinat projecte que les forces o algunes de forces intel·lectuals, filosòfiques, però també productives, polítiques i econòmiques de la modernitat van fer seva. No? Què hi ha allà on no veiem aquest projecte? Quines inquietuds, quines disputes, quines baralles i quines dissonàncies i quines discordàncies composaven el mapa viu de la il·lustració. Aquí és on treballs com el de Philip Blom contribueixen molt bé a haver introduït una distinció que crec que és fonamental i ja la reprendrà Philip Blom si vol, que és la distinció entre il·lustració radical i il·lustració moderada. La il·lustració radical, que és aquesta que fa seva una actitud, sobretot una actitud crítica, capaç d'extendre's al conjunt de les produccions humanes, com deien els Diderot i D'Alembert a la mateixa enciclopèdia, és a dir, compartir i fer i extendre al conjunt, al conjunt dels humans aquesta capacitat que tenim de sotmetre a examen i a judici equitatiu la qualsevol producció humana, i qualsevol producció humana vol dir des de la creença religiosa més sagrada fins a l'última invenció científica. La il·lustració no és científica, és antidogmàtica en tots els àmbits del coneixement, del saber i de les pràctiques també socials, morals i polítiques. No, aquesta actitud radical genera disputa, òbviament genera disputa, és posar en disputa precisament els límits de les nostres creences, dels nostres sabers, de les nostres expectatives i també, per tant, posar els futurs imaginats o imaginables en disputa. Per tant, no hi ha projecte únic, no hi ha un sol horitzó ni hi ha un projecte de futur en singular. No? És la disputa precisament d'aquests imaginaris la que fa possible. Aleshores, jo, junt amb aquesta distinció entre il·lustració radical i il·lustració moderada, que és la que ve a atenuar les conseqüències radicalment crítiques d'aquesta actitud, jo crec que és important afegir una altra distinció, que és la que desenvolupo a nova il·lustració radical, que és la distinció que ara he estat fent sense anomenar-la així, que és la distinció entre il·lustració i modernització. La il·lustració és aquesta, i la il·lustració radical és aquesta, actitud sempre actualitzable, per tant no pertany a un sol temps històric ni a un sol context social i cultural, d'activar aquesta actitud crítica radical. Això és la il·lustració com a actitud. La modernització és una altra cosa, la modernització és un determinat projecte politico-social i cultural que emergeix en els temps moderns de les disputes de la il·lustració i que articula i imposa un determinat projecte que tu ara resumies en aquests adjectius d'imperial, capitalista, patriarcal, etc. i que fa de l'universalisme un model únic. Quan l'universalisme no té per què ser entès com un model únic, l'universalisme és precisament afirmar que qualsevol, des de qualsevol temps, espai i condició, té i pot tenir aquesta capacitat crítica de sotmetre a examen les creences, els sabers, és a dir, que no hi ha monopoli,
Si som radicalment universalistes, no hi ha monopoli sobre els futurs, no hi ha monopoli sobre els projectes, no hi ha amos del nostre temps. Però la modernització, distingint-la de la il·lustració, en fa un projecte únic, converteix l'universalisme recíproc de base en un universalisme expansiu i verticalista, no? Dirigista i imperialista en tots els sentits de la paraula, de classe, colonial, patriarcal, etc. Què vol dir per mi i per què té a veure això amb la nostra Europa contemporània? No recuperar el projecte de la il·lustració, sinó reprendre l'actitud crítica radical de la il·lustració. Per mi el que vol dir és precisament això, reprendre i reaprendre aquest universalisme recíproc, aquesta capacitat del qualsevol, no?, de ser subjecte d'una mirada crítica, d'una mirada en disputa. I això passa per un aspecte que jo crec que s'ha distorsionat molt a l'hora d'entendre la il·lustració, que és que si alguna experiència fa la il·lustració radical i la fa i ens la fa habitable, no amb B, sinó amb H i A, ens la fa vivible, és la de la fragilitat de la raó. És a dir, hi ha radicalisme il·lustrat perquè la raó se sap fràgil, se sap parcial, se sap finita, se sap caduca, se sap impotent també, respecte a molts dels seus anhels i respecte a molts dels seus desitjos. No? L'anhel d'absolut travessa la condició humana, però la raó és fràgil i la raó no és un aparell omnipotent, sobirà, no?, de disciplinament del món, sinó que és precisament aquesta parcialitat, aquesta fragilitat, aquesta condició inacabada de qualsevol expressió quan intentem donar raó de les coses, quan intentem, no?, raonar i per tant relacionar els sentits d'allò viscut, de l'experiència possible. Aquesta és per mi la condició última, no?, d'una il·lustració radical, és a dir, fer habitable, i això vol dir igualment habitable i igualment vivible la fragilitat de la raó. Si és fràgil, ha de ser examinada. Si és fràgil, es pot perdre. Fins i tot si és fràgil, pot caure la temptació, com deia ara, del desig d'absolut, també de poder absolut. I precisament per això necessitem pensament crític, atenció crítica i maneres de mostrar aquests límits. El tot és possible del totalitarisme, com resumia Hannah Arendt, no?, aquesta condició fonamental de tot totalitarisme, fer-ho tot possible per part d'un poder, és precisament allò que la fragilitat de la raó ni admet ni accepta i que desvetlla sempre com una ficció. Sabem que les ficcions tenen efectes de realitat, però és una ficció, com deia abans, diguéssim, en el fons fràgil, no?, en el fons parcial i finita. Fer habitable, fer vivible la fragilitat de la raó, diu Philip Bloom a Gent perillosa, a Gente peligrosa, diu, és perdre dues coses o poder-se relacionar amb dues coses. Una, amb la por a no saber-ho tot, és poder viure sense por la nostra condició d'ignorants capaços de saber alhora, no? Per tant, perdre la por a la ignorància, perquè sabem que tot saber viu en la ignorància, que l'envolta i que la travessa, no per quedar-nos-hi, sinó al revés, per viure-hi, per preguntar allò que no sabem, per repensar allò que no ens agrada i per reinventar allò que ens fa mal. Perdre la por i perdre la vergonya. Jo crec que aquest és un aspecte molt important i potser se'n parla poc i té a veure amb aquesta Europa del mai més. No? Cada vegada que algú o una col·lectivitat sent vergonya de si mateixa, poden passar dues coses. Que aprengui d'aquesta vergonya, és a dir, que d'alguna manera travessi, no?, aquesta condició, la comparteixi i la transformi en una, no?, en una potència de transformació, o que la vergonya ens faci més dolents encara. No? Hi ha molta maldat
que neix de la vergonya, no? I de tapar la vergonya humana, no? més bàsica, és precisament aquesta que dèiem, la de ser fràgils, no? La de la debilitat. No? Tenim una cultura, potser ara l'estem reformant, per sort, gràcies a molts feminismes i a moltes mirades que, no? que estan desplaçant, però saber-se dèbil fa vergonya, no? I ens hem de mostrar capaces, hem de saber què dir en tot moment, s'ha de tenir poder, s'ha de tenir... Per tant, hi ha una condició vergonyant de la fragilitat, de la debilitat, que la il·lustració radical posa com a condició precisament per allò més potent, que és la crítica, no? I evita, no? o fa vivible aquesta paradoxa. La nostra, diuen precisament en l'article sobre la crítica de l'enciclopèdia, d'aquesta enciclopèdia que el llibre sobre l'enciclopèdia de Philip Lom explica també com es va fer, i és un llibre apassionant si no l'heu llegit. Doncs l'article sobre crítica, sobre el que explica què és la crítica, diu això, no? Diu, la tasca més important que ha de fer el pensament crític o l'exercici de la crítica, perquè no diuen pensament crític, de la crítica, és convèncer la raó de la seva debilitat, però no per sotmetre-la, sinó precisament per poder estar en ella, no? Per poder ser raonablement fràgils i desvergonyidament dèbils. Només des d'aquí podem fer una cosa, que és el que actualment també molts feminismes i molts moviments socials actuals reivindiquen. Només sabent-nos així de raonablement dèbils i de raonablement fràgils, podem prendre cura de les nostres accions i de les nostres relacions. Tenir cura d'aquest món que després, com dèiem, no, les pretensions totalitàries del projecte, no, d'una determinada concepció del projecte de la modernitat ha devastat i ha destruït. La relació amb l'inacabat i el finit. Jo crec que d'això va la il·lustració radical, i aquesta és l'Europa amb la que a mi m'agrada pensar. No? L'Europa dels marges, no en el sentit dels marges marginalitzats, sinó dels marges del camí, no? d'allò que és desatès per les grans autopistes, fins i tot les autopistes del coneixement, amb les que ara tornem a somiar amb un nou somni totalitari, no? de la salvació. L'Europa dels marges, l'Europa de les fragilitats, l'Europa d'aquestes pistes i d'aquestes llavors que tornen a caure, no? Allà on poden tornar a créixer, i que no sent vergonya, no? Que no sent vergonya, no des de l'arrogància, sinó des d'aquesta fragilitat. Què ha passat al segle XX? I amb això vaig acabant i enllaço amb la tercera pregunta que ens feies. Jo penso que el segle XX, ja abans ho deia el conseller, és el segle de la gran vergonya europea, no? És el segle de la gran vergonya. Jo en el llibret de Nova Il·lustració Radical en dic que és el segle de la nostra mort. Però el segle de la nostra mort vol dir per mi el segle de la nostra mort històricament produïda i històricament consolidada. I aquesta mort ja no és la mort dels mortals, ja no és la mort dels finits, ja no és la mort de la fragilitat, perquè som això, els mortals, sinó que és la mort mortífera de l'assassinat permanent, no? De l'assassinat industrialment produït, que no és només l'Holocaust. L'Holocaust és el moment, diguéssim, icònic d'aquesta mort administrada, d'aquesta mort tecnològicament, políticament, institucionalment produïda. És la nostra mort precisament com a éssers mortals que poden morir de finitud, no? Que poden morir de fragilitat. Jo diria que el segle XX és el moment on la cultura europea constata que potser un dels moments àlgids d'una civilització no? com l'occidental no ha aconseguit separar el morir del matar, no? No ha aconseguit allunyar el morir del matar, sinó que tot el contrari, gairebé han arribat a col·lapsar l'un amb l'altre. Una escriptora austríaca, ara, que Philip Lom viu a Viena, que a mi m'agrada molt i que cito sovint, que és Ingeborg Bachmann, diu allò tan terrible i alhora tan cert, i més en aquest món global on estem ara, diu: no hi ha mort natural, no? No, no, no queda mort natural. Això no vol dir que no ens puguem morir de vells, que esperem que sigui el cas. Vol dir
que el matar no s'ha allunyat de la vida, no? Que no hem aconseguit culturalment, civilitzadament, raonablement, allunyar, com deia abans, el matar del morir, sinó que morim matant, no? I matem morint. Aquest és el temps de la catàstrofe, del que parla també una altra dona que m'interessa molt, que és Svetlana Alexievich, no? Quan parla de Txernobyl, del temps de Txernobyl, i que no és la catàstrofe d'aquest dogma apocalíptic, no? D'aquesta ideologia apocalíptica que s'està imposant avui precisament per alimentar la por totalitària. És la catàstrofe dels temps, no? D'aquest temps trencat on la mort ens apareix en forma d'assassinat permanent de les nostres pròpies idees, ideals i expectatives. Què pot fer un pensament radicalment crític aquí? No? Què pot fer aquest pensament radicalment crític en uns temps pòstums on, on aquest col·lapse entre el morir i el matar ens situen en una escenificació de la catàstrofe permanent? Doncs penso que tres coses molt senzilles i que tenen a veure precisament amb una activació, no? Amb una represa i amb un reaprendre l'actitud crítica de la il·lustració radical en els nostres temps. La primera, descreure el dogma apocalíptic. El dogma apocalíptic és fer d'aquesta condició mortífera una condemna, és a dir, assassinem, sí, Europa se sosté avui darrere una frontera on la gent no mor, és matada. I això és condició europea avui. Per tant, però això no és una condemna, això no és un destí, això és una realitat, una contingència històrica, no? Que té unes accions, unes causes i unes conseqüències que podem analitzar, criticar, desmuntar, lluitar i combatre. Per tant, descreure el dogma apocalíptic que fa de la catàstrofe una condemna, no hi ha condemna, hi ha catàstrofes històricament produïdes. En segon lloc, i és conseqüència d'això, distingir, no només descreure per quedar-nos escèptics, sinó entrar en l'exercici pràctic de la crítica, que és la d'elaborar distincions, ara deia entre la catàstrofe i la condemna, però també, no, activar la distinció entre el morir i el matar. Es diu cada vegada que hi ha un titular sobre una dona assassinada i segueix sortint als mitjans de comunicació, una dona ha mort en tals circumstàncies, no, una dona ha estat matada per persones o accions, és a dir, distingir el morir i el matar, ho deia abans també respecte a la frontera, i distingir, per tant, també entre l'extinció i l'extermini. Aquí passo a escala global, a escala ambiental, a escala de nova guerra mundial, que avui dia és inseparablement ambiental, econòmica i política. No estem a les portes d'una extinció, no hi ha una irreversibilitat del destí, en tot cas estem produint molt d'extermini d'ecosistemes, de persones, de col·lectius, de societats, de refugiats, de llengües, de vides, de formes de, no? I de futurs. Per tant, distingir catàstrofe de condemna, distingir el morir del matar i distingir l'extinció de l'extermini. Aquesta és la tasca, penso, d'una actitud crítica radical avui. I per què? Per fer què amb tot això? Doncs precisament pel que dèiem, fent aquestes distincions obrim els marges on poden créixer aquests imaginaris de futurs compartits que avui estan d'alguna manera col·lapsats, neutralitzats i encadenats en aquesta pinça entre l'immediatisme i el catastrofisme. Això és per mi una il·lustració crítica pels nostres temps, d'on Europa pot sortir, no, del lament, de la por o de la nostàlgia, allò que havia de ser i no ha estat. Crec que ha de mirar el que és. I el que és vol dir enfrontar-se a totes aquestes morts, en totes les formes que tenen, precisament per poder viure i fer habitable no només Europa, sinó aquest món que ja no és només Europa ni està configurat a la manera europea, sinó que ja és un món on Europa és, com han dit alguns autors, una petita província que pot morir de por si no s'exposa, si no s'obre a pensar-se des de fora de si mateixa també. Per tant, una il·lustració no per exportar els no europeus, sinó per pensar en reciprocitat amb tots aquells no europeus que vivim en el mateix món. Moltes gràcies.
Well, good evening, and thank you for coming. Thank you, Marina, for your very thought-provoking talk. And thank you for inviting me. I would like to first of all praise one of the unsung heroes of such a gathering, our excellent parallel translator, who does a very good job and allowed me to hear what Marina so eloquently said. Let me try to give you, make a stab at answering Peri's questions, which are quite difficult questions to answer, Peri. And don't be sorry for asking them, because difficult questions are always good questions. Can we learn from history? That's a classic question, and I think there's a critical danger here. And the danger is quite simply that if you look at the surface of history, all you see is your own face. And you become Narcissus, who gazes and gazes and falls in love with himself but doesn't learn anything about anything else than what he wants to see in this surface. But the surface doesn't tell you whether it's a shallow lake or a turbulent ocean. And the surface doesn't tell you anything about the topography of this ocean or its currents. So I think if you want to learn from history, you need to go a little bit deeper than looking for surface similarities between two periods and talking, as you know, when you give a press interview and you're an historian like me, then one out of two times you will be asked, are we now living in 1927 or in 1928? When is fascism going to start? And that is a very simplistic analogy. And in fact, I don't think fascism is going to start for one, just to give you one reason, our demographics are completely different today. Our populations are older. We don't have many men who were socialized in the First World War and knew about lethal violence from first hand. So we are in very different times. And although there are very worrying signs with populism and with erosions of democracy and with a breakdown of democratic systems, respect in democracy, I think we're going towards something different. So I think one needs to be wary about easy parallels. Let me regroup your questions slightly and jump directly towards the question, what can we learn from the eras of the 20th century? And from there, I'd like to take a little step back then to the Enlightenment. The question is, which were the mistakes of the 20th century? What was at the root of these mistakes? Yes, we know 100 million people were killed. But why did that happen? Did people suddenly become wicked? Did they suddenly become mad? I would say probably not. I think for the first time in history, they had the technological means to do what people had always wanted to do. People were always exterminatory in intention towards one another and wanted to murder their minorities or their enemies. But it's very difficult to do with bow and arrow. You needed the mass communication that modernity gave you to become a fascist movement. You need the mass transport to have these massive rallies. You needed industrial processes and railways to carry out the extermination of the Jews. This is an issue that is part of the history of modernity and that is part of the history of how technology changes culture. So I think that is quite an important thing here. It is not that human beings changed, it's that the means that human beings had in their hands changed to carry out what they always wanted to do. You can say that people were no more stupid in the Stone Ages than we are today. When you look at Stone Age paintings, they are great masterworks. Obviously, they were very intelligent people. But you can also turn that around and say we are still as dumb as we were in the Stone Ages. But we have much bigger toys today, much more devastating toys. Our technological advance has been much faster than our intellectual, cultural, or moral advance. And I think that is partly at the root of the horrifying mass murders in the 20th century. And yes,
it is also partly of the root of the much bigger extinction, the much bigger catastrophe that we are causing at the moment with the climate catastrophe. Again, we have technological means that we do not master or do not want to master. And these means, when you interfere in a process, that has consequences. You may not know about those consequences or care about those consequences, but it does have consequences. And the fact that we have blown, within only 50 years, the CO2 into the atmosphere that was produced over tens of millions of years has changed natural processes and has brought us into a situation of a real global emergency. So I think what connects these two and what does give a kind of similarity between these things is that we are dealing with a hiatus between our technological means and our moral means, our means as a culture to manage our capacity to do damage or to do good. We have not yet managed that. And we have found that, well, I will come to the... Let me jump straight into this because it's too interesting and there's too much to discuss. Marina very elegantly used this metaphor of the trace that has been erased of the radical enlightenment. And if it's about the topography of the ocean floor of the past, if we really want to know what's going on, we're talking about making maps. And the charm of making maps is, of course, that they do not represent reality. Otherwise, they'd be useless. You know that wonderful story by Borges about the map that is at a scale of 1 to 1. And it wasn't terribly useful. And it, you know, now you can just find little fragments caught in bushes. But the ruler who commissioned this map is long dead. A map is useful because it simplifies, because it makes reality into a simplified symbolic system. And then you can use it to orientate yourself. But of course, that means that you can only see what the map maker wanted you to see. And you need different maps to look at different aspects of reality. You may need a topographical map. You may need a map of the canalization of something. You may need a map of the soil types of a place. Always different kinds of symbolic representation. As Marina pointed out, the map we have today of the Enlightenment is also a simplification and one that leaves out some of the most interesting pieces of this landscape. Why? Because the Enlightenment, what we call the Enlightenment, what we should really always use in plural as the Enlightenments, because what happened in Scotland was quite different from what happened in Italy and what happened in Paris or what happened in Königsberg where Mr. Kant was sitting. There were different traditions of the Enlightenment and some of them interacted very closely. Some of them didn't interact at all. But there were, it wasn't one school where you had to subscribe to a dogma to be part of it. It was a landscape of often very contradictory debates, often debates that were interested in different things. The kind of enlightenment that I'm most interested in, Marina is also interested in, is what I've called, and Jonathan Israel has called, the radical enlightenment. And what does that mean? Well, basically, if you go to the salon of Monsieur d'Holbach and listen to his friend Denis Diderot, you would find that, unlike what Kant said, that we are reason on legs, and our goal is to become more rational. And to become more rational, we need to suppress our instincts and our impulses and our emotions to become pure reason. And Diderot says, no, we are lust, essentially. We are eros. And this eros is split in lust and empathy, but it's what connects us to people, and that's what gets us out of bed. That's the motivation of our lives. And to stay in a seafaring 18th century metaphor, our lusts and our empathy, those are the ocean currents, and those are the strong winds that blow us from one side to the other. Reason is just the sails that we can set, more or less intelligently, to get into a particular direction. We cannot change the currents or the winds. But we can change how we set the sails.
So reason has an important and crucial but quite weak role in this idea, and essentially we're animals. We're not outside of nature, we're in nature. And that is a huge difference. Now, why haven't we inherited this kind of enlightenment? And that's very simple, I think. And this is a point, I think, where we can start today. First of all, to look at this critically and then to see what it can give us for today. And that is, the people who developed this, they lived in feudal societies with economies that were basically run by muscle power, or sometimes by wind or water. And they were all schooled in theological thinking. They were brought up like that in their schools, in their seminaries, in their universities. The Radical Enlightenment went away from that and started to look at people and indeed at all of nature, not in a theological framework, but in a, what we would call today a scientific framework. And that changed things. But of course, it is much easier to graft something onto an existing tree than to make a new seed flourish. So the Enlightenment ideas that were grafted onto the theological thinking proved to be dominant. What does that mean? Well, if I told you Kant says we are reason on legs and we have to become more rational to become more perfect, what does that remind you of? Catholicism and the soul. You must purify your soul and suppress your body to be part of eternal life. And that is a transference of one to one. Another important idea to the moderate Enlightenment, the freedom of will. We can freely decide. Crucial to Catholic theological thinking, because without freedom of will, there can be no sinning. Without sinning, there can be no forgiveness. And without forgiveness, there can be no Christianity. So freedom of will is a crucial dogma for both. The idea of progress, of course, the arrow of history going forward to something better for the Christians, to salvation. The idea of universality of this thinking, again, a very Christian trope. And then you find there was an added advantage. Not only was it easier to assimilate these ideas because they were effectively, you just had to put new labels on old contents, but also it allowed you to keep structural stability of power. What does that mean? Well, why did the Enlightenment come about? The Enlightenment was a social weapon of the rising middle class in the 17th and 18th centuries, a social weapon to argue their claim to power and to political participation. And without this middle class, all these ideas existed before and had existed for millennia. But suddenly there was a class that used them as a vehicle to get power and participation. Once they had power and participation, they were no longer interested in revolutionizing everything and turning everything on its head. So where the Christians said, we're not that sure that women have souls, there was big debate about that. And, certainly men must dominate women. And whether people of dark skin color have a soul, it's hard to say, really. Again, there are different theological schools. Whether, simple people are able to participate in salvation, well, that depends that somebody schools them and teaches them. And then you come into a colonialist or capitalist logic, and funnily enough, you find that it's women and people of dark color and working people, again, who are at the bottom of the pile, because white men need to have domination over them for their own good. So it also allowed to keep a stable power structure for a class that was interested in stabilizing its power. And these were the enlighteners who in the 19th century wrote the histories of philosophy and drew the map of the Enlightenment that we still use. So we think that Kant was the most important enlightener, perhaps, or
perhaps depending on where you come from, you may have a different preference, but this moderate deist enlightenment, which still has the idea that there must be some clockmaker, as Voltaire said, to make this mechanism go, that became the dominant paradigm of an enlightenment. But it's just one map, and it's not a particularly interesting map. It is also, I would argue, quite a destructive map, and it's becoming more destructive. And here we come back to our technological means. Why is it destructive? Because it does not change the biblical idea that we are a special creature, that we stand above creation, and we have the world as subjugated matter to use for our advantage. And we find that this approach today is not actually killing the planet, because the planet will be just fine in a few hundred thousand years. It's just killing us on it. But it is effectively a kind of theological thinking that is still going on. Now, let me come to the limitations of the Enlightenment, because I think that is something that really fascinates me. And one of the limitations of the Enlightenment, you spoke about the Encyclopédie, and there is a beautiful article in the Encyclopédie that deals with a contraption, a machine that is interesting for amateurs of the sciences, and also quite useful to pump water out of mines, mine shafts. And it's described in detail how it's made and how it works and everything. And really, it's, you know, it's a pump and interested for scientific amateurs because it makes puff, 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 and it creates movement. What they're talking about is the steam engine that will revolutionize the Western world within a generation. And they do not see its potential. The most scientifically minded people of the century stare at this thing and do not see what it will do. Incidentally, an interesting question, what is our steam engine? What are we staring at and not understanding its potential? But the Enlightenment lived in a linear world, in a world of gradual linear progress. And it believed in the perfectibility of man. Let me just use man and not men and women. We all understand what I mean. What they did not see coming was the Industrial Revolution. What they did not see coming was the incredible increase in productivity through fossil fuels. And if that sounds a really curious idea to throw in here, it has changed the way that human beings think about themselves, that human beings think about what they're here for, what we can do, how much control we have over the planet, how safe our societies are insulated from other things. It has really revolutionized humankind. And the Enlightenment did not understand that. And you see that, for instance, when you look at what has happened to enlightened ideas over the last century. And again, it's really important to see that ideas only work. You always have to analyze ideas in connection with power or with interests. And let me just gather my thoughts here. I have lost the film for a second. Let me recover it. The link between ideas and power. Enlightened ideas, education and political participation were important and were thought to be important in the socialist movement and the workers' movement at the beginning of the century. I live in Vienna, and there's huge social housing projects built in still in the 1920s. And these social housing projects feature theaters, libraries, and other things, cultural institutions. And that was at the very heart of the workers' movement. Why was it at the heart of the workers' movement? Because education was still seen as a usable weapon for social advance. If
the workers wanted to get out of the servitude, they had to be able to debate. They had to be able to understand processes. That is no longer so. People who want to be treated fairly today don't think that education and enlightenment is crucial to their purpose. And indeed, most people today think that education is entirely incidental. It's not important to know Latin, as long as you have an MBA. Education is no longer a value in itself, and enlightened values are no longer values in themselves. They are only valuable if they are a tool to get something, and that indeed was always so. Now, why would a radical enlightenment be able to be helpful to us, as I think it would be? And that is simply because I think we need a new map for ourselves. We need a new map to understand our role in this world. Lovelock formulated this Gaia hypothesis. Bruno Latour at the moment is Latouring with this idea of the fact that we are not the masters of creation. We're not a very special creature. Actually, plankton is much more important for the planet than we are. We are part of a very complex ecosystem, and because we have bigger toys than we used to a few decades or certainly centuries ago, we can have more of an impact. But we have not yet understood our role, and our technological means are far too big for us. It is interesting when you look at us from an evolutionary perspective, you find something quite striking. Think of an important partner organism we have in our culture. Yeast. I don't know what that's in Spanish. What makes bread rise and what makes beer and what makes wine? Now, many of us like, if they're not gluten intolerant, bread and beer, and many more like wine. And yeast, if you put it into a sugary solution, will devour everything it finds and have a huge population explosion. You give in a little bit of yeast and it will multiply enormously until it has consumed everything that it can find in this solution, and then it will choke on its own excrement and suffocate and die off. And we don't mind that because we get wine. It would be nice for our narcissism to think that 500 million years of evolution on, we've learned a little bit. And indeed, yeast has never had a Plato or a Mozart or a Shakespeare. But collectively, we behave exactly like yeast does. We are consuming all the resources we have in front of us, and we have a huge population explosion. And at some point, it is obvious that if we go on like this, with a dogma of endless growth fueled by fossil fuels, the collapse will come. I once discussed this with a biologist, and she said, well, yes, that's true, but you've forgotten one element of this story, which is that the yeast cells that survive the great collapse in the wine, they change their metabolism. They change how they work to be able to survive in the new chemical environment. So the challenge to us, it seems, is whether we can be the first organism that has evolved to change our metabolism before the catastrophe occurs. And for that, we need nothing less than a complete cultural revolution, not of the Chinese kind, but a complete change of who we think we are, how we interact with the world around us, how we do business, how we conduct our economy, how we conduct our interhuman relations. It will require nothing less than that, because we know that the model of endless growth cannot lead us anywhere good. Now, I haven't even mentioned Europe yet.
And I've got exactly 4 minutes to do that. But there is a very strong connection, I think. And this very strong connection is that why do we have so much rise in populism? Why do we have so much breakdown in democracy? Now we can discuss, and maybe we will later, about social networks and digital media and their impact on democracy. And indeed, that's very important. But I think on a more fundamental level, and again, topography, we have become societies without hope. We have become societies without a future. Because we've all sort of understood that we won't get richer and safer, and life will not become more convenient than it is now. The future will be difficult. There are big challenges. So what we have decided to do in many European countries, and it's only just now beginning to crack a little bit, is to defend at all costs the status quo. We actually want to prevent having a future. We do not want a future. We just want that the present never ends. And I always think it is actually meaningless to think about the future without thinking about the effects of climate change, because they will change everything in our societies. I've written a book which is, I think, soon coming out in Spanish that is dealing with the so-called Little Ice Age in the 17th century when the world became 2 degrees colder. And you can see that in exactly that time, Europe pivoted from feudal societies to capitalist societies, and I would argue that there's a connection. I think that climate change will force us to change, but we cannot be societies without a future. Within the model that we have at the moment, we have no future. There is no future for endless economic growth, for endless rise in the use of fossil fuels, for endless devastation of the planet. But perhaps something like a Green New Deal for Europe and for other places can provide a chance of restoring a future to Europe. And Europe, indeed, and other developed nations are in a unique and privileged situation, which is to be at the vanguard. The history of modernity is a history of constant narcissistic insults, because our 3-year-old sense of being the center of the universe, you know, was first of all broken by Copernicus and by Galileo Galilei. And then came Mr. Hubble, who said the solar system isn't even the only one in the universe. There are many solar systems, and we're just one among billions. And for Europe today, there is another narcissistic hurt, which is the fact I was recently discussing with an economist about climate change, and he said we have to understand that we're just the audience in this question. Whether we fly or not, whether we eat meat or not, won't make a slightest bit of difference. This question is decided in China and in India. China is already producing 29% of carbon emissions in the world, and that's rising, and India is just getting going. What we can do, the only thing we can do, is, for instance, our basic research is still stronger. We can develop sustainable technologies and put them at the disposal of the world free of patents. So that in India, if you think, shall I build a coal power plant or shall we go for something sustainable, we find the sustainable is actually more competitive, cheaper, better. We do that straight away. We just skip the carbon stage. Europe could make itself into a beacon of sustainable societies that are no longer caught in the growth trap. And to do that, we need to rethink who we are vis-a-vis of the planet. And the idea of the radical enlighteners, that we are not rational in core, that we are not above creation, but that we are one animal among many. That can, I think, crucially help us to develop a new understanding of our interaction with the rest of the planet, with the rest of the ecosystem, and I have a suspicion it can also create more humane societies, because the greatest intellectual trap
that you can fall into and that the Radical Enlightenment also cracked is the trap of normality. Is to think that things are like they are today because this is normal. And this has to be like that. No, things are like they are today because there is a result of many contingent developments and accidents and unforeseen consequences. Things could be very different. I think our chance for a European future and a needful planetary future is to think big again, to have a real new radical enlightenment. I think, indeed, that is the one chance that we have. Thank you. Moltíssimes gràcies, Filip. Marina, intento relligar el que heu expressat, que m'heu mantingut, suposo, com a la resta de la sala, enganxats a la cadira, perquè hem fet un viatge de dos segles i ho hem portat als desafiaments actuals. I la pregunta que sorgeix davant aquests enormes desafiaments que ara mencionava el Filip, com el canvi climàtic, hem substituït a Déu, hem posat la raó l'hem transformat com un pretext al servei de la nova classe emergent, la burgesia, que desenvolupa un capitalisme que ens porta cap al cataclisme planetari. Com podem revertir això? Com podem canviar aquest metabolisme que deia el Filip? No? Podem canviar, aturar aquesta roda? La Marina deia, s'han cancel·lat els imaginaris de futur. No podem imaginar la revolució, ens han tret aquesta capacitat. No? Si hem de canviar el metabolisme, hem de començar a imaginar-los. Jo recordo fa un parell o tres d'anys que la Marina va publicar un article en El País amb una reacció a un article del Chul-Han, en el que Chul-Han, aquest filòsof sud-coreà, que és el filòsof, podríem dir, de moda Alemanya, que això té molt mèrit, deia, per què ja no és possible la revolució? No? I tu vas respondre al cap de poc temps dient, rebatent el per què s'havia de contestar el de per què ja no és possible la revolució. Si hem de canviar el metabolisme de com funcionem com a món, com a societat, com a pensament, com a persones, com a humans, si hem de fer aquesta revolució que faci possible recuperar aquest esperit crític, ser incrèduls, no? Que dèieu, per on comencem? És possible fer la revolució ara o ens han desapoderat de tal manera, tenim tanta por, tenim tants reptes al damunt que som incapaços de desaprendre per tornar a començar? Contesto. Jo el que feia precisament en aquesta resposta així una mica impulsiva que vaig fer a Chul-Han a través del diari El País, que dubto que li arribés, però que va provocar molt de debat aquí, era precisament evitar la pregunta del com començar altre cop, és a dir, de posar-nos sempre amb el comptador a zero, i perquè això en el fons és una estructura entre no, lineal i productivista, és a dir, tornem a fer no, la màquina de nou i si la història i per tant els presents i els futurs són contingències, ja estan passant moltes coses. No? És a dir, jo sempre penso que és molt més interessant i molt més activa políticament, èticament i humanament parlant, situar-nos en el lloc que ja està succeint, que en aquesta mirada tan artificial de què ha passat i ara com mirem cap al futur com si fos una fulla en blanc, que és el gran mite de la modernitat, el full en blanc, no? És el gran mite modern. Exacte. I aleshores, què està succeint? I jo crec que de la mateixa manera que va passar en el moment de les disputes de la Il·lustració radical,
estem en un temps de crisi, no de crisi només sectorial, econòmica, política, institucional, territorial, sinó de crisi de món, de crisi de civilització, de crisi de, no, de cosmovisió. I per tant, estem en temps de disputa. També vol dir això de guerra de classes, però ja no en els termes, diguéssim, nacionals i productius a escala de l'Europa moderna, sinó a escala global, i per això parlem dels xinesos, i parlem de les migracions, i parlem de, no, d'una complexitat global en aquestes escales. I potser aleshores el que hem d'intentar analitzar és quines tendències revolucionàries i quines tendències contrarrevolucionàries estan tenint lloc en el nostre present, com va succeir en la modernitat i d'on va sortir una nova classe emergent que va instaurar un nou poder. Però hi va haver una guerra de classes en tots els sentits del terme, no només en el sentit economicista, sinó en tots els sentits. Per tant, una disputa entre mons que passava per una sèrie de, diguéssim, d'institucions també en disputa, perquè ara Philip Long parlava de l'educació. L'educació era, diguéssim, disputadament valorada per diferents subjectes polítics, els que van assolir la propietat dels nous mitjans de producció en la revolució industrial, però també en la disputa per l'educació comencen els feminismes del segle XVIII, dient com que educació per tots i per nosaltres, què fem a casa, no? I així també passa, no, en els entorns obrers i populars, que diuen com que educació, doncs fem, estem en un ateneu, en aquest cas més burgès, però no l'ateneisme en aquest país i el, no, i tot el que són els moviments d'educació popular arreu del món, no és només que vulguin accedir a una institució que ja té un valor determinat, sinó que hi ha una disputa entorn també dels efectes d'aquesta institució compartida, perquè en tant que es comparteix es transforma. Aleshores, quines són les nostres avui? És a dir, quines institucions estan en disputa? Des de quins valors en conflicte? Respecte a quina nova guerra de privilegis? I respecte a quines noves expectatives o actuals expectatives de, no, de reapropiació dels actuals mitjans de producció, dels actuals recursos, i el que jo crec que és específic dels nostres temps és que això implica també, diguéssim, la disputa entorn de no qui dominarà el futur que emergeixi dels actuals conflictes, sinó, i aquí ve potser lo específic dels nostres temps, qui sobreviurà en termes planctonians, diguéssim, qui sobreviurà d'aquesta, diguéssim, impossibilitat de fer d'aquest món un món comú. Aleshores, aquí hi ha una, diguéssim, hi ha no només una disputa entre formes de vida i projectes, sinó que hi ha una disputa per la vida. La supervivència no queda enrere, sinó que queda endavant, es conjuga en futur. No és allò de, no, la guerra per la supervivència no és el passat. La guerra, no, la lluita amb la naturalesa no és el passat premodern, és un futur postmodern. Aleshores, aquí el concepte de privilegi canvia, no? Perquè va lligat a la vida vivible mateixa. Aleshores, passant aquestes coses, no? Diuen que els rics ja s'imaginen fora d'aquest món. Aquesta és una mica les tesis últimes de Bruno Latour i de tanta altra gent, i sobretot del cine nord-americà, que tot el dia ens explica que els rics ja no miren aquest món com el seu domini, no? com la seva finca. Bueno, però què vol dir això, no? És a dir, fins on estem disposats, perquè jo no sé, si em volen anar a Mart, t'asseguro que els hi regalo, perquè dius, al final no serà tant això, sinó serà, diguéssim, penso que l'imaginari de l'arxipèlag, que potser en filosofies i literatures del 19 i el 20 era un imaginari d'emancipació i d'alliberament, ara l'han fet seu els poders contemporanis, no? Arxipèlags financers, arxipèlags habitables, en un món cada cop més invivible. O sigui, situar aquí
No? Ben bé, això que deia Philip Blom també, i que jo crec que tots dos anem donant voltes, o sigui, una, no hi ha destins, hi ha contingències. Si no hi ha destins i hi ha contingències, no està, el futur no està escrit, no hi ha, com jo deia abans, no hi ha condemna, però tampoc hi ha salvació, hi ha institucions en disputa, imaginaris en disputa, i per tant hi ha revolucions i contrarrevolucions en curs tota la, no? A través del temps i a través de l'espai sempre. I penso, i amb això li torno la paraula a Philip Blom, que si d'alguna manera i a escala, o sigui, a nivell global, de diferents maneres, segons les històries locals, podríem dir en general que estem en temps contrarrevolucionaris, i crec que això ho podríem, no? Lo de la qüestió de la reacció que jo deia abans, si estem en temps tan fortament contrarrevolucionaris i reaccionaris és perquè segurament sense veure-ho, i tornem aquí a què no hem vist, en els darrers anys i temps recents hi ha estat havent una revolució. El que passa que no tenia la forma de les revolucions modernes reconeixibles. No tenia un sol poble, una, no? Una Bastilla, un palau d'hivern, un temps i un espai únic, sinó que potser ha estat una revolució que tampoc es pot dir singular, com les il·lustracions, i que ha estat tenint lloc i que atravessa d'alguna manera tota la proliferació de moviments, col·lectius, accions, pràctiques, llenguatges que des de subjectivitats diferents no accepten la victòria del capitalisme global, diguéssim, no des d'un lloc reactiu, no des d'un lloc aferrat al passat, sinó com a derrota. No? Al final de la història, diguéssim, no ha estat subscrit per tots els agents d'aquest món, perquè precisament la història no s'ha acabat. No? I en aquest la història no s'ha acabat, i la seguim escrivint les dones, i la segueixen escrivint els migrants que no accepten la condemna a viure en terres devastades, o sigui per la guerra o pel canvi climàtic, és a dir, seguim escrivint la història. I aquest present que alguns volen que sigui l'únic futur possible, jo crec que ha estat seriosament i està sent seriosament contestat per unes revolucions d'alguna manera distribuïdes en molts llenguatges diversos. Què fa ara la reacció a dir heu perdut no? la consciència de classe, us heu convertit en un conjunt de diferències en disputa entre vosaltres? I què fa el poder reaccionari? Alimentar la guerra entre diferències, entre col·lectius, entre identitats, entre colors, entre gèneres, entre orientacions sexuals, és igual, entre els que mengen carn i els que no, alimenta... Però per què? Perquè en realitat era la riquesa d'una revolució en curs que qüestionava els límits escrits per, no? per aquest món actual. Per tant, jo crec que hem de mirar això i aquests mapes, que no? aplicar-los a... No caure en la temptació del nou mapa únic, sinó realment fer emergir tot això que no hem vist dels nostres temps recents i escriure aquestes i compartir aquestes revolucions en curs que han provocat una contrarrevolució conservadora i reaccionària tan forta. Penso. Well, Perry, you ask all the small questions. Can we start a revolution? Well, first of all, a revolution, every revolution is started by idealists and finished by bandits. That's probably not what we need, a political revolution with guns on the street. But there is absolutely no doubt that, you know, our presentist status quo-oriented societies, our futureless societies, I'm afraid I've also written a book about that, will also appear in Spanish at some point, they are faced with climate change and with digitization. Two things that will change our societies beyond recognition. Our choice is not whether we want that or not. Our choice is whether we want to suffer these changes or shape them. That is the one choice we have. We are different from yeast in one way, that yeast is quite weak on culture. I mean, we speak of yeast cultures, but yeast doesn't have philosophy and fiction and theater and other ways of
collective projections into other futures, into other scenarios, into other realities. And that is our secret evolutionary weapon. And that can allow us to make the evolutionary adaptation to the technological world that we have created and its natural consequences. And that is what will be necessary, and that is the revolution I'm talking about. We are not yet mentally living in the world that we're living in physically. And we need to make that transition, and that is terribly important. And one thing that I think will be a good candidate to stop, and that is already happening. I mean, it's exciting when we are here, and when you all have come on a beautiful evening to listen about this, this is a proof of one thing. When I was at university and you started discussing with people who thought themselves realistic and intellectual, they would say, you can talk about ideas, but the market will sort all that out. Leave it to the economy. Nobody is saying that anymore. Ideas are back. Ideas are back and ideas are important. And I think one idea that is very important is that we need to get away from the economization of thought, the economization of everything in our culture, and the fact that we have come to regard ourselves as consumers and not as citizens. Because a consumer has only one duty, and that is to have access to credit. Afterwards, you only have rights. And if you don't have access to credit, you're not a consumer, you do not exist. Your human rights are not rights in this consumption society. If we can change that around, and I'm not talking for a communist utopia, I actually think a market has an important role to play in this. It has an important role in adapting and creating different things if different incentives are created, for instance, with a carbon tax. But also, I think a market is actually an interesting model for a pluralist society. Because, you know, much as many of us may love the idea of socialism as a social utopia, socialism always necessitates the fact that everybody is convinced of more or less the same ideals. Everybody is convinced that they can sacrifice something for a higher good. In a pluralist society, that is no longer so. We have too many different ideological, religious, other orientations and priorities in our societies. We cannot rely on the fact that everybody wants to do the same thing. But markets from their inception, if they're not stripped bare, brutal markets, but if they're culturally embedded markets, and never believe anybody who uses the phrase the free market. There has never been a free market, and there can never be a free market, for the simple reason that if we have an economic transaction, and I have a sack of wheat and you have a Kalashnikov, guess how this interaction will end up? I need to have a policeman to go to, a court, there need to be laws, there needs to be a whole social infrastructure, there need to be roads, people need to be educated to participate in the market. The market is an aspect, an expression of society. But the market is also a mechanism which encourages a kind of pragmatic tolerance. If I make a contract with you, I don't care whether you are gay or straight or Catholic or atheist. I just want you to abide by the terms of your contract. So it is a means also for tolerance between people with perhaps antagonistic interests. And I think that's what makes that quite interesting as a model. But let me just come back to this idea of hope, because I think in a Europe of populisms, in a world of populisms, this is essential. No society without a future can survive for long. If we do not have, if we cannot offer people in our societies a realistic basis for hope, a rational base for hope, then our societies will probably collapse or be taken over by some authoritarian or worse dictatorship. And in fact, they should, because they're then ready to die. Only if we can create a new reason for hope will our societies be able to continue. And I think that reason for hope simply lies in a green revolution. A green revolution that will
attenuate the effects of digitization, because in the short term it will create an enormous amount of jobs, building new infrastructure, building sustainable infrastructure, dismantling other things, finding new solutions. So it will attenuate the vast job losses for the due to the digital revolution, but it will also create a society in which each one of us can believe, oh yes, my grandchildren can also have a decent life. And if you don't have that, you can't have a society. So I think, can we start a revolution? The revolution is already in full swing, whether we accept that or not. The revolution is already happening. Our question is, do we want to jump on it and shape it? Or do we want to build walls until the water pressure pushes them in and the flood comes in? La idea de la revolució és sovint perillosa també, no? Perquè en el llibre de Gente Peligrosa, de Gent Perillosa, Blom menciona com Robespierre s'apropia de les idees de Rousseau i aprofitant aquesta cultura deista converteix la raó en un motor per imposar el seu terror. També hem vist com aquesta raó és reapropiada, no?, pel poder, i el coneixement és apropiat pel poder a través de la cultura, no? Els dos mencioneu en els vostres llibres la crítica de l'escola de Frankfurt que fa de la cultura. I ara mencionaves la cultura com la possibilitat de reshaping, no?, de technological change, intentar formatejar el canvi tecnològic a partir de nosaltres, d'una cultura, de saber cap on ens dirigim. La cultura és el vehicle en el qual posem aquestes esperances. Sé que la Marina amb això en el teu llibre en parles molt, com ho veus? Per ser que ens queden 5 minuts, obres un foc molt gros. Per ser molt breu i obrir una escletxa de reflexió sobre això, i ja potser ens l'haurem d'endur, que hi ha un sentit de la cultura, que jo crec que és el que ara anava sortint quan, no?, sortien imaginaris, diguéssim, de tipus més biologicista, que si el plàncton, no?, l'espècie humana, etc. I per una altra banda, el que són les contingències històriques, és a dir, entendre i ser conscients que allò que ens passa no és només un fruit d'un mecanisme, no?, natural, sinó que hi ha un marge, per això jo parlava dels marges, no?, hi ha un marge, ell en deia reshaping, o sigui, hi ha un marge d'acció que no és el lliure arbitri absolut del qual es parlava també abans, sinó que és precisament aquesta tasca d'elaboració, no?, d'elaboració i, per tant, de desplaçament i de transformació, no només del que ens passa, passivament acceptat, sinó del que fem. No? I el que fem vol dir posar en joc valors no en el sentit de principis morals intocables, sinó maneres d'apreciar i discernir i valorar què és millor que una altra cosa, per qui, fins a on, per què pels homes sí, les dones no, per què pels blancs sí, per què les negres no, pels negres no, per què, etcètera. Tota aquesta, no?, necessitat de donar, d'elaborar la distància entre nosaltres i la immediatesa d'allò natural és la cultura. I en aquest sentit, quan jo parlava molt ràpidament al final de la meva primera intervenció no hem aconseguit separar el morir del matar, volia dir això, és a dir, què pot separar el morir del matar o allunyar el morir del matar? La cultura entesa en aquest sentit. Ara, que hi ha hagut un estrenyiment, no?, una restricció, una captura també en el fons molt tramposa del sentit de la cultura només com aquell aparell i sistema cultural que una determinada classe cultural construeix en un determinat moment a Europa. Abans ell parlava, no?, els museus, els teatres, les biblioteques, etc., que són institucions que el que fan és en un primer moment donat treure del monopoli de l'aristocràcia uns determinats recursos, no?, coneixements, plantes, llibres i capacitats, però que es converteixen d'alguna manera en els nous temples que ens hauran de salvar.
no? I només qui sàpiga música, només qui accedeixi a una determinada educació, etc, etc. Jo en aquest sentit, diguéssim, salvador de la cultura no hi crec, i l'experiència del segle XX és aquesta, no? Les societats més cultes han comès les pitjors atrocitats, però sí crec en aquest altre primer sentit de la cultura que plantejava, que és el de la capacitat que tenim els humans d'obrir una distància entre nosaltres i allò que entenem com a, no, com a, o, no, que ens atravessa com a, des de la nostra condició merament biològica o natural. I estan tornant els imaginaris biologicistes, precisament perquè permeten cancel·lar aquesta distància i que no ens preguntem per què, des d'on, amb qui, respecte a què, no? Totes les preguntes que obren precisament la distància entre la immediatesa i la... Això abans en la modernitat se deia la llibertat i la necessitat, i és la gran qüestió de la filosofia moderna i de la política moderna. Potser no podem ser absolutament lliures perquè hem de tornar a caure en la idea que som raons fràgils i vides naturals, però no ens podem tampoc resignar a col·lapsar directament amb això i veure qui sobreviu, que és finalment aquesta lluita per la sobrevivència on sembla que estem abocats. Well, what role can culture have in a building with such a magnificent library as this one? I'm inclined to be a little more optimistic. In fact, more than that, why do any of us bother to read books? Because they give us access to other horizons of experience, they make us less existentially lonely, and they allow us to make experiments and exercises in empathy, in possibilities of being, seeing the world through somebody else's eyes, seeing what could be possible, what ideas are out there, how that would change our lives. And I think, well, none of us would be here if we didn't believe in that to some extent. And that is what distinguishes us from other animals, that we can do that. Dogs also dream, but they don't wake up and tell other dogs what they just dreamt. What makes societies is not just a market, I believe. A market is a useful mechanism for reconciling differences and allowing antagonistic interests to work together without lapsing into war. But what makes societies is ultimately that they are, to some extent at least, communities of the imagination, that they have perhaps a project, a goal, which you can be for or against, but at least you recognize its existence. That's what makes a collection of people who happen to inhabit the same space into a society. Societies are to some degree, and this is actually, let me rephrase that, I'm asking myself, because I really don't know the answer, not even for myself, to which degree societies need to be communities of experience. To which, how much we need to change, to share with each other to be societies, because societies also mean that you accept responsibility and that you accept respect. If you're a consumer, you don't have to. If you're a citizen, you do. That's the crucial difference. If you're a consumer and you go into a beautiful hotel, you can do that in shorts and flip-flops, because who cares? I'm comfortable like that. If you are somebody who also wants to show other people respect, you may perhaps think, how is my appearance influencing this aesthetic environment? Am I making other people's experiences better or worse by doing that? So I think societies do need to be, to some degree, perhaps, communities of experience, and for that we need culture as a common arena, a common stage on which to project our ideas, which we can reject or accept, but we will develop in this process of discussion, of imaginary and creative discussion. And I think for that reason, culture is actually crucial. If we are presented with the perfect society and we come into it, you will find that we're such strongly acculturated beings that we'll soon mess it up. If we want to create a society that is more equal, a society that is not rapacious, a society that does not
hack off the branch we're sitting on. We need to start by redeveloping our imaginary, by cultivating our empathy. And that's what culture does. And therefore, I would give a very strong plea for culture and for many more discussions such as this one. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Filip. Moltíssimes gràcies, Marina. Amb aquesta idea de comunitats d'experiència, amb el coneixement i la cultura al servei de l'emancipació, tanquem el debat d'avui i seguirem donant voltes, però hauríem formulat infinites preguntes tenint-vos a vosaltres dos aquí a l'escenari. Moltíssimes gràcies. I gràcies a tots per haver vingut. Thank you. Thank you, Pedro.